qualsevol humà. Joan, et vull presentar algú. Sí? Sí, és la Conxita Català. Conxita, molt bona tarda. Bona tarda, Joan. Però quines ganes tenia. Vam coincidir fa molts anys, jo i tu. No sé si te'n recordes com fèiem ràdio, que he vist que portava la camisa amb això de la ràdio. Dic, Ah, sí, és veritat. serà un homenatge a mi. Bueno, perquè jo he fet molta ràdio, també. Sí que has fet ràdio, tu, Amb una noia que es deia Gisela, per exemple. Ah, sí? Sí, alguna cosa va haver-hi, Doncs jo estic aquí, també, amb la Clara i amb el Guillem. Però d'on surts, tu? Jo surto d'aquí darrere, Darrere d'allà a la càmera, que estava esperant. Però no em deixaven, dic, bueno, m'espero, perquè ja saps què faig, m'agrada també fer de periodista. M'agrada fer, sí. La Clara i el Guillem em deixen sortir fora, i el director també, i vaig fent reportatges i coses. M'agrada. Em recorda algú? Ai, sí o no? Bueno, clar, si ja ens coneixem, és una cosa ja de feeling, nen. És de feeling, això. Amb la Meryl Streep, no sé. Ai, escolta'm. Home. Jo m'he Conxita Strip. Conxita Strip, imagina't. Home, el de català m'agrada més, Català també, sí, clar, és més nostrat. Joan Pere i Conxita Català no quedaria malament, també t'ho dic, també t'ho dic. Un cameo, no, allà? Jo he fet com un cameo, això que dius, ella ho ha dit, un cameo, que podríem fer. Bueno, aquí deixo la cosa, pam, aquí està, la teniu aquí a la taula. Jo he fet com un qüestionari ràpid. Sí. Saps allò? Tu ets de ràpid o no? No, sempre la veig. Ja ho deia, La veig. Bueno, ho intentem. Bueno, intentem. Escolta'm. És que costa molt quedar bé, ràpid. Clar, no, però això és fàcil, l'espectacle que més hagis gaudit, allò que diguis, m'he quedat tan ample. Dels meus? Dels teus, home, els que tens, ja pots triar, ja. Home, amb tots han sigut fills meus. Seria difícil dir-te'n un. Però no sé, diguem l'Estranya Pareja, per exemple. Home, clar, però és que aquest és l'espectacle en majúscules, no? És que ha marcat la teva vida. Diré que encara disfrutàvem més amb la jaula de les loques. Veus? Clar. És que té una retaïla. No s'ho acaba, ell. I el millor teatre, allò que dius, estic a l'escenari, que aquest teatre sí que el sento meu, quin seria? Dona bones vibracions, aquestes. Sí, allò que diguis... El teatre és un lloc màgic, és màgia pura, tots en tenen. Però n'hi ha algun que en tingui més, allò que diguis, Home, de Barcelona, per exemple, el Liceu. El Liceu ja són paraules mayores, És que no ens ho està posant gens fàcil, perquè, clar, ha estat a tot arreu. Pot triar. On hi ha algun que t'hagi quedat allò que diguis al tintero, que diguis, m'agradaria actuar-hi i no hi he actuat? Dels de Barcelona, no, em sembla que he actuat a tots. No, és que clar, ho té tot fet, escolta. És un test bàsic, Ja, ho estic veient, Clara, ho estic veient, no ho diguis, home, que l'audiència potser no ho notava. Clar, al costat d'ell sí. Clar, sí, correcte. Clar, tinc molt de carinyo al Condal, el Condal és com a casa. És com casa, no? És com casa. Fa 30 anys que estic al Condal cada any, i aquest any estic al Romea. No, aquest any al Romea. El Romea, que és un bombonet, és una meravella de teatre, i Focus m'ha deixat posant allà i li estic molt agraït. Però allà vaig començar, jo fa 57 anys. Mira, tot torna, no? Com es deia l'obra? L'obra? Sí. Que feia? Sí. La primera obra que vaig fer al Romea es deia... No ha fet tantes que ara ha de buscar el disco. No, sí. Segur que ho recorda. La sé, diria totes. Aquesta nit improvisem, del Pirandello, amb la companyia de Ricard Salvat. La primera al Teatre Romea, imagina't. Déu-n'hi-do. I la vegada que t'ha costat més interpretar un personatge, que diguis, mira, m'hi he hagut d'escarrassar una mica més? Bueno, això m'ha passat amb molts, el que passa és que només m'han durat un dia, perquè l'endemà ja ho he fet com jo. Val, ja te l'has portat al teu terreny, aquesta gràcia que hi té. Sí, perquè penses, d'aquesta manera no me'n sortiré. El faig com jo puc o no me'n sortiré. I la confiança també que li donen tots, els directors, que ho pots fer com ell vulgui. Sí, perquè els agrada com és ell, clar. Aquesta, de les últimes, que em va costar molt fer-ho. Sí? Aquell del fantasma de Canterville. Sí? Un fantasma. No fa tant, aquesta. Esclar, un fantasma a dintre d'un quadre, ja em diràs què puc fer jo. Clar, la cosa s'estranyia. És que cada cop els directors i els dramaturgs ho compliquen una mica més, I alguna anècdota que hagi passat allò de tant actuar, tant que has actuat amb algú del públic, que diguis, me n'ha passat una de bona, Allò que en recordis alguna? Home, amb el públic ens n'ha passat moltes. Me'n recordo una vegada que va venir una senyora amb una nena i jo li presento aquesta nena, que és filla seva. Sí. Però estàs dient això? No és broma, això, no? No. I era possible o no, això? Sí, després m'ho va explicar. Ah, val. Ja tenia una explicació. No, que veient la funció va anar de part. I va parir el taxi. Déu-n'hi-do, no? I clar, la filla aquella era com filla meva. Però primer et vas espantar, no, perquè devies tenir tu la consciència tranquil·la que aquella senyora no l'havies vist mai. Però com que... Mai se sap, això? No sé, gràcia de Déu, una cosa d'aquestes. Com que no te'n recordes de tot...
Vaig pensar, ai, mare Déu, què deu passar ara? Però bueno, coses d'aquestes, o aquella senyora, pareu, que em pixo, pareu. Una vegada... En sèrio, això va passar a l'escenari, algú que anava al lavabo, escolta'm, t'aixeques i vas, i va parar l'obra. Bueno, no, pareu, perquè em pixo, Ho feu, clar, esteu... A Tarragona... Això, a la tele pots ficar, avui en dia pots ficar el pause. Sí. Però clar, al teatre... Ella ja ho va provar. Al teatre... Ho va provar i no funcionava, i pareu, de torno. Però que bona, no? Fer parar tothom, perquè ella anava, no podia més. Una vegada, això també n'explicaria moltes, però una vegada en el teatre de Tarragona, en el Teatre Romà, una senyora es va trobar malament, els camillers que allà van agafar la senyora, van pujar la senyora, i quan ja era dalt, salta de la camilla i se'n torna a posar i diu, espereu-vos que acabi la funció. En sèrio? Però clar, ja l'havien com mig tallat, perquè clar, la camilla allà, tu, no ara que paren els camps de futbol per algú que es troba malament. Sí, la cosa com ha acabat, I no sé amb qui t'agradaria compartir amb l'escenari, no ho sé. No miro a ningú. Hi ha una que m'hagués agradat molt, Conxita Català, sí? Sí, la mateixa. Mira, escolta'm, quan vulguis, He compartit amb gent boníssima, amb la Sardà, amb la Moll, amb la Lloll. La Lloll l'altre dia la vam tenir just aquí al programa, no fa gaire. Amb les cartes d'amor. Tinc moltes ganes de tornar a treballar amb ella i em sembla que podria ser. Hi ha projectes! És una possibilitat. No li digueu. No. Les sortirà d'aquí, Les energies ja estan a l'aire, Potser li arriba, Això funciona així, Podria ser. Però jo soc una persona que admiro molt a la gent, i sobretot la gent de teatre, que esclar, els he adorat des de petitets, des de petitet. Hagués adorat treballar amb el Capri, vaig aconseguir treballar amb el Capri. Clar, això. Una funció amb el Woody Allen. Bueno, podria ser. Sí, però no podria ser perquè, esclar, com que el Doplo, quan ell obrís la boca, jo diria, hola. Seria complicat. Un bipolar, no podríem treballar alguna cosa així més bipolar, potser també, No podria ser. Escolta'm, i què faries si no fossis actor? Perquè, clar, tota la vida has estat actor i ho fas tan bé que dius... Sí, seria pobre, segurament. Sí, perquè, esclar, no m'hagués espavilat amb res més. Segur que sí. Segur, ets eixerit, si jo t'ho veig. No a saber, potser haguessis acabat de forner. Mai se sap això, mai se sap a la vida. Què és fornera? No soc fornera, però avui ja us hi explicaré després. Hi ha una funció molt maca que es diu Roser, fornera rosó de pa. Ah, mira! Rosó de pa. Rosó de pa, és com un rosegó de pa, Com el crostonet del pa, tu. Rosó, tot rodonet. Joan, no sé què has fet. Moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Un plaer, com sempre. M'agrada molt venir. Que segueixis gaudint d'aquest tot l'any pot ser Nadal i que això, i que si arriba a la Mare de Déu d'agost, doncs que tampoc... La Mare de Déu d'agost. La Mare de Déu d'agost, com pot ser tot l'any, dèiem. Clar que sí, escolta. Tot l'any pot ser Nadal. I com que ens ho passem molt bé, i és una comèdia divertida i molt maca, i tan bonica, amb un final tan maco, que, esclar, jo ja intento fer riure, ens ho passem molt bé, però al final és tan maco que me'n vaig cap al maco. I per fi faig una funció que estic maco. Home, veus? Ha arribat el moment. Gràcies per tot. A vosaltres. Bones festes, bon Nadal. Molt bones festes, bon Nadal, i que el gaudeixis a sobre de l'escenari molta cultura. I bon tot l'any. També. Bon tot l'any, això, bon tot l'any, i records als fills, nena. Dóna'ls-hi, de part de la Conxita. Conxita, per cert, que no sé si ho saps, però igual t'interessa el tema. A Ripoll han tornat a fer una sessió del Cercle d'Homes. Molt a favor dels cercles d'homes. Saps què vol dir, això? Sí que sé el que vol dir. Hi ha cercles de dones, però cercles d'homes que també es treballen internament, i aquest és cap on hem d'anar a la societat. Nanos, estigueu alerta amb això. És per tractar les noves masculinitats. I toquen temes com, per exemple, acabar amb els micromasclismes en l'àmbit laboral. No sé, ara ens explicarà la... Jo hi he de ser en aquesta conversa? No, ja marxem cap a Ripoll. Aquesta no ho fan. Cap a Ripoll, tu.